Malgrat que encara hi ha alguna competició en joc, aquest mes de juliol ens pot servir per allunyar-nos una miqueta de l'actualitat esportiva, sentar-nos, reposar i amb un llibre de mà de disfrutar de l'estiu. Una altra opció és que ens acompanyem en un petit viatge per conèixer els lligams entre alguns dels intel·lectuals més importants del segle XX i el món del futbol. I és que alguns van ser espectadors i altres fins i tot jugadors, com el nostre protagonista d'avui, Albert Camus. Albert Camus, Premi Nobel de Literatura el 1957, va néixer i va créixer a Algèria quan encara era protectorat francès. Aquí va començar la seva llarga relació amb el món del futbol. Primer als carrers, quan va prendre la decisió de ser porter. El motiu força curiós. Camus, orfe d'un pare que va morir en la Primera Guerra Mundial i fill d'una menorquina, va passar una infància plena de privacions perquè la seva àvia l'esbroncava perquè gastava massa les sabates jugant a futbol. Com li van prohibir jugar, Camus es va fer porter per no haver de córrer i no gastar així les soles de les sabates, podent mantenir així l'engany davant de la seva àvia. En un cèlebre article del mateix any en què va guanyar el Premi Nobel de Literatura, el 1957, a la revista France Football, Camus va recordar la seva passió pel futbol. L'autor de La Pesta o l'Estranger explicava els seus inicis en un club de barri i, sobretot, els seus anys com a porter del Racing Universitari de l'Alger, el club que més el va marcar. Per a la història, en aquell article, va deixar una frase. Després de molts anys en què el món m'ha permès viure moltes experiències, el que més sé sobre la moral i les obligacions dels homes, li ho dec al futbol. Ho vaig aprendre al Racing Universitari. A Anglaterra fa uns anys va néixer una empresa anomenada Philosophy Football, creada per un grup d'aficionats al futbol i intel·lectuals que d'alguna forma volien denunciar aquest tòpic que diu que per anar al futbol ets una persona inculta. Una de les seves idees va ser escriure un llibre, anomenat també així Philosophy Football, traduït a diferents idiomes, en què creen un hipotètic 11 titular, format per intel·lectuals que van parlar de futbol, i altres que ni tan sols havien nascut quan es va començar a jugar a l'esport rei, però que d'alguna forma tenien idees que es podien aplicar al món del futbol. A més, Philosophy Football té altres productes com samarretes, alguna d'elles molt curiosa, com per exemple una samarreta de porter amb el dorsal lògicament número 1, el nom d'Albert Camus i una cita de l'escriptor francès. I és que, òbviament, en aquest 11 hipotètic d'intel·lectuals al món del futbol, Albert Camus ocupava la porteria. Ja amb el Premi Nobel de Literatura a la butxaca, Albert Camus seguia freqüentant les graderies dels camps de futbol, sobretot per anar a veure el Racing Club de France de París. I fidel al seu passat de porter, no volia ser massa crític amb aquests jugadors. El gol del Racing n'a pas l'air dans une excellente forme. Oh, il ne faut pas l'accabler, c'est quand on est au milieu des bois qu'on s'aperçoit que c'est difficile. Vous avez joué goal, je crois. Oui, j'étais goal au Racing Universitaire Algérois, qui portait d'ailleurs les couleurs du Racing Club de Paris. Camus es va aficionar al Racing Club de París un cop es va traslladar a la capital francesa, doncs, com ell deia, aquest equip lluïa els mateixos colors que el Racing Universitari de l'Alger, el club de la seva vida. La vida de l'escriptor, de fet, va estar marcada per aquests dos països i en aquest document el periodista acaba preguntant-li a l'escriptor per quin creu que serà el futur de la llavors colònia algeriana, on es lluitava des de feia molts anys per la independència. Albert Camus va morir en 1960 d'un accident de cotxe, deixant la cultura francesa i en general la mundial una mica orfes. Curiosament, poc després d'aquest accident, el Racing Club de París, l'equip de Camus, va patir la seva primera crisi institucional i als anys 80 en bateria una altra que el portaria on està ara mateix, en categories amateurs, molt lluny de la primera divisió on l'havia vist Albert Camus.